la reducció del malbaratament alimentari consta en eliminar de la línia de producció allò que realment no utilitzem, que en aquest cas serien el menjar que retorna de les safates intactes. El saber el motiu i aplicar accions correctores. La següent fase, que va ser el 2017, va ser la reutilització. Al final de la línia de producció hi ha cert menjar que està en condicions totalment correctes i que es pot donar a consumir i fer donacions externes. No reprocessem res, però que hem de garantir que aquest aliment que estigui calent s'abateix, es refreda en unes condicions totalment segures i després es conserva en unes condicions segures fins al seu destí. La darrera fase és el reciclatge, que és dels processos productius allà on es treballa o el retorn de safates, retirar tota la part orgànica per fer una bona segregació.